Bueno, ja hem repassat les notícies més destacades del dia. Hem fet especial incidència amb el ple municipal, hem escoltat els portaveus, així com altres notícies d'aquesta jornada, i hem repassat l'agenda, on ja parlàvem de les festes de la vila. I anem a continuar-ne parlant en aquesta ocasió. Ens visiten els estudis d'Amposta Ràdio dos de les organitzadores. Ens acompanya Rosa Aguiló. Què tal, Rosa? Bon dia, benvinguda. Què tal, com estàs? Tot bé? Molt bé, molt bé. I també ens acompanya Dolors Espelta. Què tal, Dolors, com anem? Hola, bon dia, bé. Bueno, ja estan aquí, eh? Després de tanta pandèmia, arriba un moment en què les festes es poden fer en certa normalitat, les festes dels barris, que han començat per la nostra ciutat, i abans de la festa major sempre tenim la festa del barri de la Vila. Sí. Recordem quina zona comprèn el barri de la Vila, allò per a centrar-nos, eh? Sí. Bueno, el barri de la Vila és, o sigui, des de... el canal des de l'esquerra cap al riu, i des d'allà baix la carretera de Sant Jaume fins aquí dalt el pont de la Iuia, que es diu el sí, pont del Grau. Sí, on estava Aquiles. Molt bé. Molt bé. Tot això, sí, tot allò cap al riu. Sí, tot això, déu-n'hi-do, és prou gran, eh? Sí, la vida és prou gran. Passa que potser viu menys gent, però de fet és el més bonic. Sí, i el que té més història. Home, clar, està tot aquí. Està tot la aquí. Història està tot aquí. És on Amposta va créixer, en definitiva. Dolors, com es preparen les festes? Bueno, bé, en ganes. En ganes. Rosa mos dirà una miqueta a veure com estan estos ànimos. Com estan estos ànimos? Bueno, bé, bé. De fet, la gent té moltes ganes de participar. Ara feia, pues, no, en tot lo de la pandèmia i això, pues, no s'ha pogut fer res, i ara la gent està molt, molt receptiva. Ah. De fet, qui organitza les festes és l'Associació de Veïns. Sí. Quanta gent la conformeu? Lo que vols dir, la Junta? Sí. O tot en general? Quanta gent sou a la Junta de la... Bueno, pues som... 8 o 10. Sí. I aquests 8 o 10 són els que realment es pentegen, no? Sí, sí. Sempre hi ha algú que es tira més, però bueno, no, bé, bé, la gent... Molt bé, fa temps que esteu treballant ja per a tirar endavant les festes d'aquest barri? Sí, sí, ja fa, pues ja fa uns mesos que ho estem preparant. Una volta mos van dir que podria tirar-se endavant, doncs... pues... mm-hmm. I hem anat preparant. I com s'alviren aquestes festes? Com les veieu? Què n'espereu? Ai, no, doncs bé, que la gent se torni a implicar, que és el principal, i bueno, i ara que hem notat una certa revitalització del barri, que la gent jove s'implique. Això és el que nosaltres a tots els nivells sempre demanem, la col·laboració de la gent jove, perquè si la gent jove no s'implica... els grans ja hem d'anar tirant-nos cap atràs. Rosa encara és de les, ella encara és de les joves, no? Però bueno, nosaltres mateix, que fa tants anys, jo particularment, que fa tants anys que estic aquí, doncs també tenim ganes d'anar-me'n. De descansar, més que d'anar-me'n, home, eh? Sí, de descansar una mica d'això, però, claro, molt fa falta que la gent jove s'impliqui, res més. Per què deu costar tant, no?, que la gent s'impliqui en els diferents àmbits de la societat? Per què deu costar tant? Bueno, no sé, passa que els jovens van molt a la seua i potser no els agrada estar lligats, no sé. Ja, nosaltres no recordem quan eren joves si ens implicàvem molt o no ens implicàvem, no? No recordem massa. Estàvem per altres històries, sí, possiblement. Sí, sí. En principi no teníem tantes coses. Ah. És que, claro, sí, també és veritat. Tenen tot a l'abast, tot. Cosa que volen, pam, la maquineta i a mirar-ho. Vull dir, clar, clar, sempre hi ha una... Sí que sempre hi ha hagut una gent que s'ha implicat més en tot tipus d'activitats, però, bueno, ho han de fer, si no, les coses s'acabaran. Després d'aquesta reflexió, anem a lo que és la festa que comença aquest divendres, no? Sí, sí. Explica'm una mica en què es farà el divendres. Bueno, t'explicaré una mica, hi ha algun canvi, eh? Ah, sí? Pues bueno. Lo divendres, allí lo que és lo davant del bar Campari, sí, aquí se farà... Els que eren els antics quatre cantons, aproximadament, bueno, a la part de baix dels quatre cantons. Sí, els quatre cantons, no sé per què la gent li diu al carrer del Pont. Sí, però... I no és, és el carrer Major. El carrer Major, sí, sí. Allò és carrer... Llavors, allí se farà, bueno, com que estaven del bar Campari, se farà un tardeo en Marc Lafont.
Molt bé. Això del tardeo jo no ho havia sentit mai. Sí, ara la moda és el tardeo, és a dir, a partir de les 7 de la tarda, pues, anar a fer la cerveseta i, bueno... És a les 8. I el que dure. Sí, és a les 8. Això, explico les dues coses, és que això o altre que ve és el dissabte, però bueno, ja ho tindrem tot enllestit. Ah. I el dissabte, a partir de les 10, disjockey en Marc Lafont, també. Molt bé, doncs pues, tenim aquí sí, festeta, eh? Sí, festeta molt segura. Ara continuem. Què més tenim? Lo divendres... Calla, veure, tenim el quartet, no? Tenim rondalles a les 10 i mitja. Tenim lo... Sí, lo que és... No, abans no, això és després, a veure. A les 10 de la nit tenim la presentació de les festes i de la nostra representant, pues, bueno, els parlaments que hi haguen i això, i després a les 10 i mitja un espectacle que es diu Homenatge a la dona cantadora, i serà amenitzat per la rondalla de Guardelo Cantador i Suc d'Anguila. Molt bé, això serà... I el grup de Jota Paracota. Això serà el divendres a les 10 i mitja. Exacte. Molt bé. Dissabte, què tenim dissabte? Bueno, i després farem lo típic cremat... Bueno, repartiment de cremat. Sí, exacte. Sí. Tu dis. Dissabte. El dissabte tenim a les 12 l'assemblea informativa... O sigui, l'Ajuntament a peu de carrer, no? També ho farem allí, per allí davant del Bar Campari. Molt bé. Que ho tenim més fàcil. Llavors, allí sempre venen els representants de l'Ajuntament, de l'equip de govern, i la gent, pues, pregunta el que vol. Molt bé. I dins de les possibilitats, pues, contesten. Què més tenim? Després, a les 6 de la tarda, tenim el concurs de pintura... castells inflables, xocolatada, capgrossos i grup de dolçainers i tabalers de Sanfaina. Molt bé. Tenim també, veig, un recital de Noel Luna, no? No. Això s'ha cancel·lat. Això s'ha cancel·lat, molt bé. O sigui, problemes personals... El recital que hi havia davant la romàntica s'ha cancel·lat. S'ha cancel·lat. Molt bé. I a les 11 el ball, sí, el ball que aprofitant la, que fan les pubilles al barri, eh? Sí, el que passa que, claro, que ha coincidit en la presentació dels representants en les festes del barri. Ha dit pubilles i són representants, sí. Home, insistixen molt que ho hem de dir així. Mos s'escapa, sí, però... És inconscient, eh? Dels i les representants, o les i els representants. Però bueno, bé, al final ho ha de prendre amb tots. Però sí. Això el dissabte. I diumenge feu alguna cosa? El diumenge fem per la nit un sopar per a los socis, no? La gent del barri, els que vulguen. Els que vulguen. Vull dir, enguany, la nostra intenció era no fer-ne de sopar, però uns quants membres de la Junta van dir, provem a veure què passa, perquè, claro, en tot el temps de la pandèmia, nosaltres normalment cobràvem una quota anual als socis, no? Però, claro, en tot el temps de la pandèmia tot això no s'ha fet i hem dit, ara què fem, com ho muntem? Bueno, tot el que vam dir de fer un sopar, cobraríem tota la gent que vulgués vindre, cobraríem una quantitat. Vam fer per persona. Sí, una per persona. I dic, pues mira, nosaltres no som 4 o nosaltres no som 24. Pues, molt bé. Ja està. Això, el diumenge a la nit. I, bueno, pues, també ens acompanyarà la rondalla de Guardet. Fantàstic. Perquè per al sopar pues, sempre va bé després, una miqueta de musiqueta. Sí, sí. Ja ho saben, aquest divendres inicien les festes del barri de la Vila, divendres i dissabte, amb totes aquestes activitats, i el diumenge es clouran aquest sopar popular per a totes aquelles persones que vulguin acompanyar-nos al barri, que suposo s'hauran d'inscriure abans. Eh? Sí, sí. Molt bé, Dolors, Rosa... Gràcies, que tingues una molt bona festa de barri i allí ens veurem de ben segur, eh? Molt bé. Molt bé. Gràcies. Feliç jornada. Adéu. Adéu.